passar la lírica, perquè avui has fet molts bunyols. La lírica? Sí. Vinga, fem-la. Perquè, nena, per seguir-te tu s'ha de tenir un màster. Un què? Un màster. No tens màster? Si necessites un màster, m'ho dius i te'l compro. Me'l fer quedar malament aquesta, com si fos un agarrat. Qualsevol cosa que necessita el compro. Bueno, mira, estan tots drets, com si fossin maniquís, Que cares rares, mirant el sol. Ed ora un po'